Hola, soc l'Ester Martí i us explicaré l'exercici 4 de la sèrie 3 del 2025. A l'enunciat ens explica l'etanol i l'èter dimetílic són dos compostos orgànics amb la mateixa fórmula molecular però amb estructures i propietats químiques molt diferents. L'etanol és un alcohol amb un grup funcional hidroxil que li confereix una polaritat significativa i la capacitat de formar enllaços d'hidrogen amb altres molècules. És conegut per ser l'alcohol que es troba en les begudes alcohòliques, però també per usos antisèptic, dissolvent i en la producció de biocombustible. L'èter dimetílic, en canvi, pertany a la família dels èters. Té un grup èter, aquest compost menys polar que l'etanol, i no pot formar enllaços d'hidrogen entre les seves pròpies molècules. S'utilitza sobretot com a propel·lent en els esprais i com a possible substitut del dièsel en alguns motors. L'entropia de combustió ens diu que és d'un mol d'èter dimetílic, doncs seria de menys 1.292 kJ per mol. En resum, l'etanol i l'èter dimetílic són exemples excel·lents de com compostos amb la mateixa fórmula molecular poden presentar propietats molt diferents a causa dels seus grups funcionals i estructurals. Aquesta distinció fa que les seves aplicacions, comportament químic i consideracions en la seguretat també siguin únics en cadascun d'ells. També ens comenta que l'espectrofotometria d'infraroig, l'IR, és una tècnica ideal per identificar ràpidament els tipus de grups funcionals presents en un determinat compost orgànic. Per tant, és una bona eina que permet distingir entre aquestes dues substàncies. Després d'aquesta introducció, ens demanen en 4 apartats diferents preguntes. El primer apartat, a l'A, calcular l'entalpia de combustió d'un mol d'etanol utilitzant les seves energies d'enllaç. Aquí ens donen també una taula a la dreta on veiem totes les energies d'enllaç per cada un dels enllaços. I llavors ens demana que raonem després de fer els càlculs adients quin dels dos combustibles, o l'etanol o l'èter dimetílic, resulta més eficient des del punt de vista energètic per unitat de massa, en condicions estàndards a temperatura de 25 graus centígrads. En el punt B ens fa raonar sobre si l'etanol i l'èter dimetílic presenten algun tipus d'isomeria, justificar-ho i explicar de quina manera la seva estructura afectarà a la seva temperatura d'ebullició i raonar quin dels dos compostos tindrà la temperatura d'ebullició més elevada. El punt C ens demana, a partir de l'espectre IR que tenim aquí a la dreta, de quin dels dos compostos es tractaria. A partir de la taula que tenim de les dades de cada regió de l'infraroig, podrem saber de quin dels dos és aquest IR. Per altra banda, també ens demana raonar en quins són els senyals que hem pogut detectar per saber si és un o altre compost. I el punt D, calcular a partir de les dades necessàries si la reacció de combustió d'un mol d'èter dimetílic serà espontània en condicions estàndard. Justificar la resposta a partir també d'unes dades que ens donen de l'entropia estàndard. Doncs anem a començar el primer exercici. El que ens demanen és que calculem l'entalpia de combustió d'un mol d'etanol utilitzant les energies d'enllaç. El primer que necessitarem aquí és formular la reacció de combustió i recordar que sempre una combustió d'un compost orgànic ens ha de donar com a productes el diòxid de carboni i l'aigua. Un cop formulada la reacció, haurem d'ajustar estequiomètricament. Per tant, comencem primer ajustant els carbonis. A la part de reactius tenim 2 carbonis i a la part de productes en tenim un. Per tant, necessitarem posar un 2 en el coeficient estequiomètric del diòxid de carboni. Anem ara als hidrògens, ajustem els hidrògens, mirem a la part de reactius en tenim 6, a la part de productes en tenim 2 de l'aigua, per tant necessitarem un 3 com a coeficient estequiomètric de l'aigua per poder-lo ajustar. Ara ja tenim tot ajustat d'hidrògens i ens anem a ajustar els oxígens. A la part de reactius en tenim 3 i a la part de productes en comptem ara amb els coeficients 7.
Per tant, per a poder-ho ajustar, necessitarem posar un 3 com a coeficient estoquiomètric de l'oxigen. Amb això ja tindríem la reacció ajustada i aniríem a calcular l'entalpia de combustió. L'enunciat ens demana que calculem l'entalpia de combustió a partir de les energies d'enllaç. Per tant, la fórmula seria sumatori dels enllaços trencats menys les energies dels enllaços formats. Llavors, el que hem de fer és calcular, per una banda, els enllaços trencats i, per l'altra banda, els enllaços formats. Anem a fer-ho. Els enllaços carboni-carboni de color marró en tenim un i estan aquí. D'enllaços carboni-hidrogen els pintem en color blau i en tenim 5. Anem a comptar-los. 1, 2, 3, 4 i 5. Anem a comptar quants enllaços carboni i oxigen tenim. De color magenta el pintarem aquí, en tenim un. I d'enllaços d'oxigen i hidrogen en tenim un de color lila que pintarem aquí. Llavors, d'oxígens doble enllaços en tenim un doble enllaç que es trenca, però com que tenim aquí de color vermell, com que tenim 3 molècules, posarem 3 enllaços que se'ns trenquen, oxigen-oxigen. Per altra banda, en productes se'ns formen amb color verd, carboni i oxigen. Aquí en tenim 2 enllaços que es formen, com que tenim 2 molècules, serien 4 enllaços que es formen, carboni i oxigen, i d'enllaços oxigen i hidrogen se'ns formen 2 enllaços oxigen-hidrogen de l'aigua, però tenint en compte que se'ns formen 3 molècules, serien 6 enllaços oxigen-hidrogen. Amb tota aquesta informació anem a calcular-ho amb la fórmula. Aquí, tenint en compte que tenim la taula que ens han donat a l'enunciat de les entalpies d'enllaç de cadascun d'aquests enllaços, és simplement anar substituint. En color marró, carboni-carboni, tindríem que són 348 i sumaríem llavors a 5 enllaços, hem dit, carboni i hidrogen de color blau, els pintem, 412. Llavors tenim de carboni i oxigen un enllaç, hem dit, 358, també el col·loquem aquí, i enllaç oxigen i hidrogen també en tenim un de 463 quilojoules per mol, que el col·loquem aquí. Hem dit també 3 enllaços oxigen-oxigen, per tant, agafem els 398 i els col·loquem a la fórmula i restaríem els enllaços formats. De formats hem dit que havíem format 4 enllaços carboni i oxigen, per tant serien 799 quilojoules multiplicat per 4, i d'enllaços oxigen i hidrogen hem dit que hi havia 6 enllaços formats. Amb això substituïm i calculem i se'n surt menys 1.251 quilojoules per mol d'entalpia de combustió de l'etanol. Per acabar l'exercici, demana reuneu després de fer els càlculs adients quin dels dos combustibles resulta més eficient des del punt de vista energètic per unitat de massa en condicions d'estàndard de 25 graus centígrads. Llavors, l'eficiència energètica s'entén com aquella utilització de l'energia que obté uns resultats majors. Per tant, aquí, tenint en compte que tant un com l'altre tenen una massa molar igual de 46 grams per mol, ens surt que, calculant amb l'entalpia i dividint pels 46 grams, ens dona que l'èter dimetílic allibera més energia per gram i el fa més eficient com a combustible per unitat de massa. En el punt 4b ens demana raonar si l'etanol i l'èter dimetílic presenten algun tipus d'isomeria. La resposta seria que sí, que són isòmers perquè tenen la mateixa fórmula molecular però diferent connectivitat entre els seus àtoms. Per tant, es tracta de diferents molècules amb diferents grups funcionals. Anant a veure quin tipus en concret serien, en aquest esquema podem veure que hi ha isòmers estructurals o constitucionals i dintre d'aquests estarien dintre dels isòmers de grup funcional. Per tant, la resposta seria que són isòmers de grup funcional. A la segona part de la pregunta ens demana que expliquem de quina manera la seva estructura afecta a la temperatura d'ebullició i raonar quin dels dos compostos tindrà temperatura d'ebullició més elevada.
Aquí la diferència estructural de cada una de les molècules li confereix unes propietats físiques diferents. L'etanol pot formar enllaços ponts d'hidrogen intermolecular amb altres molècules, de forma que al trencar-se aquests enllaços necessites més energia i això fa que per passar a estat gasós necessitis un punt d'ebullició més elevat. En canvi, l'èter dimetílic no pot formar aquests enllaços ponts d'hidrogen i això el que resulta és que el punt d'ebullició és més baix. Per tant, a la resposta, l'etanol té un punt d'ebullició o temperatura d'ebullició més elevat que l'èter dimetílic. A l'apartat 4C ens exposen un espectre d'IR, infraroig, i hem d'indicar a quin dels dos compostos correspondria. També tenim una taula on hi ha les dades espectroscòpiques de la regió d'infraroig d'alguns enllaços. Primer anem a respondre a la primera pregunta, que és quins enllaços són característics d'aquestes substàncies. Per una banda tindríem de l'èter dimetílic l'enllaç èter, que tenim aquí subratllat en groc, i per la part de l'etanol tindríem l'enllaç alcohol. A partir d'aquí anem a veure en l'espectre d'IR on estan localitzats aquests enllaços. En l'espectre trobaríem que l'enllaç carboni-oxigen de l'alcohol es troba entre 1000 i 1260, aquí de color rosa. Llavors, l'enllaç èter vibraria entre 1000 i 1300, per tant estan molt al costat un de l'altre. Això, per tant, no ens ajudaria a poder distingir si és aquest espectre de l'èter dimetílic o de l'etanol. Llavors, hi ha un altre enllaç, el doble enllaç carboni-carboni, aquest cap dels nostres dos compostos ho té, i també hi ha un altre a la taula que és un doble enllaç carboni-oxigen, aquest tampoc el tenim. El que sí que tenim són molts enllaços carboni-hidrogen, però aquests tant estan en l'èter dimetílic com en l'etanol, per tant, tot i que hi surtin aquí l'espectre entre els 3.000 i 2.850, no ens ajudaria a distingir entre una molècula i l'altra. Per tant, l'únic que ens queda seria l'enllaç oxigen-hidrogen, que surt entre 3.500 i 3.200. Aquest sí que ens distingeix que és l'espectre de l'alcohol, etanol, i per tant es tracta d'aquesta molècula, aquest espectre d'IR és de l'alcohol, etanol. Anem a l'últim exercici, el 4D, que ens diu calculeu a partir de les dades necessàries si la reacció de combustió d'un mol d'èter dimetílic serà espontània en condicions estàndard a 25 graus centígrads i que justifiquem la resposta. Sabem que una reacció és espontània quan la delta G és inferior a 0 i sabem que la fórmula per calcular la delta G és igual a entalpia menys la temperatura per l'entropia. Hem d'anar a calcular l'entropia primer, com que tenim una taula en què ens han donat les entropies dels productes i les entropies dels reactius, tenint en compte que ja tenim la reacció de combustió i amb els coeficients estequiomètrics de cadascun, anem a calcular per una banda l'entropia dels productes i per altra banda obtenim l'entropia dels reactius substituint i per tant al final la reacció ens dona una entropia negativa de menys 111,26 joules per mol Kelvin. Això, per continuar amb la fórmula i calcular si és espontània o no, primer necessitarem fer un canvi d'unitats de l'entropia que hem trobat. Llavors el que fem és passar a quilojoules i també tenir en compte de passar la temperatura de graus centígrads a Kelvin. Tenint en compte que al principi de l'enunciat ens donaven també l'entalpia de combustió d'un mol d'èter dimetílic, que seria de menys 1.292 quilojoules per mol, anem ja a substituir en la fórmula i ens dona una delta G negativa. Això vol dir que la reacció és espontània a 25 graus centígrads perquè és inferior a 0.